Protocol Buffers és un mecanisme desenvolupat per Google per serialitzar dades estructurades. És especialment útil per desenvolupar aplicacions o serveis que s'han de comunicar entre si o simplement per emmagatzemar dades. Google utilitza Protocol Buffers per emmagatzemar i intercanviar informació estructurada dins de la seva plataforma. Protocol Buffers permet serialitzar les nostres dades estructurades en un format binari molt compacte. De la mateixa manera, permet de serialitzar aquest format binari per tornar a recuperar les dades en el format original. Protocol Buffers és multiplataforma i és independent del llenguatge de programació que utilitzem per desenvolupar. Ho hem d'imaginar com si fos un format de dades estructurades tradicionals, com XML o JSON, però amb la diferència que és molt més lleuger, ràpid i simple. Per especificar l'estructura de dades que es vol serialitzar, s'empra un llenguatge de descripció de missatges que proporciona Protocol Buffers. Aquesta especificació es guarda en fitxers amb extensió Proto. Els fitxers Proto es compilen amb Proto-C, que és el compilador de Protocol Buffers. La compilació genera el codi font necessari per poder serialitzar i deserialitzar missatges que contenen les dades estructurades. El compilador permet generar el codi font en el llenguatge de programació que sigui del nostre interès. La interoperabilitat entre llenguatges de programació que proporciona Protocol Buffers permet que serveis implementats emprant diferents tecnologies puguin intercanviar fàcilment dades estructurades. Protocol Buffers va ser dissenyat posant èmfasi en la simplicitat i el rendiment. En particular, va ser desenvolupat per ser més lleuger i ràpid que el format XML. Això el fa ideal per ser utilitzat en serveis i aplicacions que requereixen un alt rendiment. Sistemes distribuïts, cues de missatges, aplicacions de temps real, Internet of Things, etc. En aquest extens tutorial utilitzarem Protocol Buffers emprant els llenguatges de programació C++, PHP i Rust. Crearem un JSON on hi guardarem les dades d'una empresa. No només guardarem les dades bàsiques com el nom o el nombre d'empleats, sinó que també guardarem el logotip i la data de creació. Definirem l'estructura de dades i la compilarem amb el compilador de Protocol Buffers. A partir de les dades del JSON, generarem un protobuffer que serialitzarem i guardarem en un fitxer binari emprant C++. Finalment, deserialitzarem el protobuffer emprant el codi generat per a C++, PHP i Rust. L'objectiu d'aquest tutorial és entendre com funcionen Protocol Buffers i com podem programar-los emprant tres llenguatges de programació tan diversos com són el C++, el PHP i Rust. Espero que us sigui útil. Primer de tot, descarregarem i instal·larem el compilador de Protocol Buffers. Aquest compilador és imprescindible. Des del navegador web accedim al corresponent repositori de GitHub a l'adreça github.com/google/protobuf. A la secció Releases buscarem la darrera versió disponible i copiarem l'adreça de descàrrega del tarball. La darrera versió disponible a dia d'avui és la 3.11.4. Descarreguem i descomprimim el fitxer. Tot seguit, compilem el codi font i instal·lem el compilador de Protocol Buffers.
podem comprovar que s'ha instal·lat correctament executant la comanda protoc --version. Començarem creant la carpeta del projecte que anomenarem protocolbuffers-demo. A l'arrel de la carpeta del projecte crearem la subcarpeta proto3, on hi guardarem els fitxers amb extensió .proto. Obrim el nostre IDE o editor de codi font preferit i importem el projecte. Ara, especificarem l'estructura de la informació que volem serialitzar definint un tipus de missatge en un fitxer amb extensió .proto. En aquest tutorial emprarem un exemple molt bàsic de fitxer .proto, que definirà un missatge amb informació d'una empresa. Dins de la carpeta proto3 creem el fitxer company.proto i aquest serà el protocol buffer que emprarem en aquest tutorial. Dins del missatge company definim l'enumerat company category amb diferents categories d'empreses. El missatge company contindrà els camps ID, Name, Description, Category, Employees, Active, Logo i Created. Al camp Logo s'hi guardarà el logotip de l'empresa en format JPEG i al camp Created s'hi guardarà el timestamp de la data de creació de l'empresa en UTC. Com es pot observar, el format d'aquest missatge és força simple, tot i que en protocol buffers podem definir estructures de dades molt més complexes. Un cop definit el missatge, executarem el compilador de protocol buffers per a generar el corresponent codi font en C++, PHP i Rust per a poder serialitzar i deserialitzar estructures de missatges de tipus company. En aquest tutorial farem diferents implementacions emprant els llenguatges de programació C++, PHP i Rust. Per tant, crearem una carpeta específica per a cada un d'ells i dins de cada una d'aquestes carpetes crearem la subcarpeta protos, on hi guardarem el codi font generat pel compilador de protocol buffers. El compilador de protocol buffers permet compilar un fitxer .proto en el llenguatge de programació que ens interessi. És a dir, si volem generar el corresponent codi font en PHP, cal indicar al compilador que volem que el codi font que en generi sigui específicament PHP. El compilador s'executa emprant dos arguments. En el primer argument indiquem el llenguatge de programació i la carpeta de destí del codi font. En el segon argument indiquem el fitxer .proto que volem compilar. Guardarem els codis font generats a les respectives subcarpetes protos que hem creat prèviament. Observem ara el codi font que ens ha generat el compilador per al llenguatge PHP. Continuem ara amb la generació del codi font per a C++, seguint el mateix procediment que en el cas de PHP.
observem el codi font que ens ha generat el compilador per al llenguatge C++. Desafortunadament, el compilador de Protocol Buffers no permet, ara per ara, generar codi per al llenguatge de programació Rust. Tanmateix, el compilador ofereix una opció que permet indicar quines pautes ha de seguir per a poder generar el codi font en altres llenguatges de programació que no venen incorporats per defecte. En Rust existeix una llibreria que ofereix una funció per executar el compilador de Protocol Buffers per a que generi codi en Rust. A continuació, implementarem un senzill programa en Rust que ens permeti compilar Protocol Buffers per a generar el corresponent codi en llenguatge Rust. Creiem la subcarpeta protoc-rust-cli dins de la carpeta source/rust. A continuació, crearem el fitxer cargo.toml, on definirem el manifest del paquet que volem implementar. A banda del nom i la versió del paquet, indicarem també la dependència necessària. Rust és un llenguatge de programació d'alt nivell que permet implementar software amb un rendiment molt similar al que ofereixen llenguatges de més baix nivell com el C o el C++. La principal característica de Rust és la forma en què gestiona la memòria, de manera que el cicle de vida de tota variable o espai de memòria que el nostre programa utilitzi ha de quedar clarament definit i ha de seguir unes pautes que en garanteixin un ús segur. És per això que els programes fets en Rust no necessiten un garbage collector. Ara començarem a implementar el paquet protoc-rust-cli dins del fitxer main.rs. Voldria destacar que, tot i tenir l'experiència d'haver desenvolupat alguna altra aplicació en Rust, encara estic lluny de dominar bé aquest llenguatge. És per això que durant aquesta primera implementació en Rust observareu errors de compilació i diverses correccions d'errors en el codi. Si voleu aprendre Rust en profunditat, la meva recomanació és que primer llegiu un llibre especialitzat i després practiqueu molt.
Un cop finalitzada la implementació del nostre compilador de protocol buffers per a Rust, procedirem a generar el codi font per a Rust. Observem el codi font que s'ha generat per a Rust. Ara que ja podem compilar protocol buffers en C++, PHP i Rust, el que farem a continuació serà crear un senzill makefile que ens permeti compilar de forma ràpida el fitxer company.proto en els tres llenguatges de programació. D'aquesta manera, si el dia de demà necessitem modificar l'estructura del missatge company, el puguem tornar a recompilar fàcilment. Ara és un bon moment per guardar tots els canvis que hem fet al projecte. Inicialitzem el repositori de Git en local, creem el fitxer .gitignore i fem el primer commit. Ara que ja disposem del nostre protocol buffer compilat, farem un exercici pràctic per aprendre a serialitzar i deserialitzar missatges. Començarem definint un objecte JSON amb les dades de l'empresa Microsoft i el guardarem en un fitxer de text. Posteriorment, implementarem un programa per parsejar les dades d'aquest JSON i serialitzar-les en un protobuffer que guardarem en un fitxer binari. D'aquesta manera, podrem observar la notable diferència entre la mida del fitxer JSON i la del fitxer amb el protobuffer. I, sobretot, observarem com de fàcil és serialitzar dades emprant protocol buffers. En aquest JSON guardarem la imatge en format JPEG del logotip de Microsoft. Això només serà possible codificant la imatge en base 64.
La codificació de la imatge a base 64 la podem fer emprant qualsevol dels serveis online que hi ha disponibles a internet. Copiem i enganxem la imatge codificada en base 64 al camp logo del JSON. Farem ara el programa en C++ que obtindrà les dades dels diferents camps d'aquest JSON i les serialitzarà en un protobuffer. Comencem creant el fitxer create-protobuffer.cpp, on més endavant implementarem el nostre programa i a continuació creem la carpeta Third Parties on inclourem el codi font de les dependències que ens faran falta. Per decodificar la imatge en base 64 del logo de l'empresa que hi ha al JSON, podem utilitzar qualsevol llibreria de C++ que ens permeti fer-ho. Jo empraré la implementació del desenvolupador René Niffneger, que consta d'un únic fitxer de capçalera i un únic fitxer amb la implementació. Clonem el repositori dins de la carpeta Third Parties. Per parsejar i obtenir les dades del JSON, empraré la coneguda llibreria RapidJSON. Una de les característiques de RapidJSON és que els fitxers de capçalera inclouen també la corresponent implementació. Clonem el repositori dins de la carpeta Third Parties. Abans de començar a implementar el programa, creem el Makefile, que ens permeti compilar les dependències del programa.
Comencem ara amb la implementació del programa create-protobuffer. Incloem primer les capçaleres de les diferents dependències. El programa que estem desenvolupant obtindrà, a través dels seus arguments d'execució, la direcció del fitxer que conté el JSON amb les dades i el fitxer on es guardarà la serialització del protobuffer generat. Reservarem un espai de memòria on guardarem el contingut del fitxer on hi ha el JSON. Creem un missatge de tipus company i omplim els camps fent servir els setters disponibles en el codi font que hem generat prèviament al compilar el protocol buffer.
El camp logo l'omplirem decodificant la imatge en base 64, recuperant així la seva codificació binària original. A continuació, omplirem el camp created convertint el dateString al format Unix timestamp. Finalment, serialitzem i guardem al protobuffer el fitxer de sortida especificat als arguments del programa. Compilem el programa amb la comanda make create-protobuffer. Arreglem els bugs que puguin sorgir. Un cop compilat el programa, l'executarem indicant el primer argument el fitxer que conté el JSON amb les dades de l'empresa Microsoft i el segon argument indiquem el nom del fitxer on guardarem el protobuffer.
Si comparem el fitxer que conté el JSON i el fitxer que conté el protobuffer, observem una notable diferència en la mida d'ambdós fitxers. Tot i que la reduïda mida del protobuffer és la característica més notable a primera vista, és important dir que la velocitat de serialització i deserialització dels protobuffers és molt més alta comparada amb la dels formats tradicionals d'estructuració de dades, i això ho fa ideal per ser utilitzat en entorns d'alt rendiment. Abans de continuar amb la següent part del tutorial, farem un nou commit per guardar tots els canvis fets fins ara. En aquesta darrera part farem el pas contrari, deserialitzarem el protobuffer que hem generat. Mostrarem per pantalla les dades i guardarem el logo en un fitxer. Aprofitant que acabem d'implementar la serialització emprant C++, començarem el primer exemple de deserialització en aquest mateix llenguatge. Creem el fitxer read-protobuffer.cpp. El programa obtindrà, a través dels seus arguments d'execució, la direcció del fitxer que conté el protobuffer amb les dades d'una empresa. Creem un missatge de tipus company i l'inicialitzem deserialitzant el protobuffer emmagatzemat en el fitxer especificat. Mostrem per pantalla les dades de l'empresa fent servir els getters disponibles del protocol buffer en qüestió. Finalment, guardem el contingut del camp logo en un fitxer binari que anomenarem logo.jpg.
Ara actualitzem el fitxer Makefile per a poder compilar el nostre programa. Compilem ara el programa amb la comanda make read-protobuffer. Un cop compilat el programa, l'executarem indicant al primer argument el fitxer binari que conté el protobuffer de l'empresa Microsoft que hem generat a la part anterior del tutorial. Si tot ha anat bé, ens mostrarà per pantalla les dades de l'empresa Microsoft i ens haurà creat el fitxer logo.jpg. Comprovem ara que totes les dades són correctes comparant els valors mostrats amb els valors que va emprar el file JSON. Comprovem també que el fitxer logo.jpg s'ha creat correctament obrint-lo amb un previsualitzador d'imatges. Abans de passar a la corresponent implementació en PHP, farem un nou commit per guardar aquests canvis. Comencem ara amb la implementació en PHP per deserialitzar el protobuffer. Seguirem exactament el mateix procediment. Tanmateix, i a diferència que en el cas de C++, en PHP, importar el codi font del protocol buffer del missatge company que hem generat a la part del tutorial no serà suficient. Haurem d'instal·lar i emprar la dependència google/protobuf. Per instal·lar aquesta dependència, primer instal·larem l'eina Composer al nostre ordinador. Composer és un gestor de dependències per a PHP. La instal·lació de Composer en Mac OS X no és trivial i requereix seguir els passos que mostra el vídeo.
Un cop instal·lat, ens assegurem que s'ha instal·lat correctament executant la comanda composer --version. La darrera versió data d'avui és la 1.10.1. Dins de la carpeta source/php instal·larem la dependència que necessitem executant la comanda composer-require-google/protobuf. Comencem ja amb la implementació creant el fitxer read-protobuffer.php.
Com es pot observar, el codi d'aquest programa és molt similar al que hem fet prèviament en C++. PHP és un llenguatge de programació interpretat, per tant, ens saltem la fase de compilació i executem el programa amb la comanda php seguit del fitxer read-protobuffer.php i del fitxer que conté el protobuffer. Corregim els errors i ho intentem novament fins que funcioni correctament. Podem veure finalment com es mostren les dades de l'empresa per pantalla i es genera el fitxer logo.jpg. Ens assegurem novament que el fitxer logo.jpg s'ha creat correctament obrint-lo amb un previsualitzador d'imatges. Abans de passar a la corresponent implementació en Rust, farem un còmic per guardar aquests nous canvis. Finalment, continuem amb la darrera implementació, aquest cop en Rust. Dins de la carpeta source/rust, creem la subcarpeta read-protobuffer i, dins d'aquesta, definim el paquet read-protobuffer mitjançant el fitxer cargo.toml.
Compilem el programa amb la comanda build cargo. Corregim els errors i ho intentem novament fins que el programa compili. Un cop compilat el programa, l'executarem indicant al primer argument el fitxer binari que conté el protobuffer de l'empresa Microsoft que hem generat a la part anterior del tutorial. Si tot ha anat bé, ens mostrarà per pantalla les dades de l'empresa Microsoft i ens haurà creat el fitxer logo.jpg. Comprovem també que el fitxer logo.jpg s'ha creat correctament obrint-lo amb un previsualitzador d'imatges. I finalment, per acabar amb el tutorial, farem un últim commit per guardar els darrers canvis.